Georgina Masit i sóc la mare d'en Marcel i la Júlia Casals. Des de ben petit, que va començar aquí a P3, doncs era molt nerviós, molt neguitós i bueno, va començar a passar l'etapa de P i vam anar a petar doncs, a primer. I en aquest cas doncs, la tutora, l'Alba, doncs, va veure doncs, que alguna hi havia aquí de moviment, de que estava molt nerviós, de que el seu cap doncs, anava més enllà del que ell explicava, no? I a partir d'aquí doncs, a l'aula es van fer coses diferents, la tutora en aquest cas va fer coses diferents i va treballar amb ell de forma diferent, que va fer que en Marcel doncs, estigués superbé a l'escola, aprengués coses, arribés a casa doncs, motivat, a classe doncs, estigués més tranquil perquè estava més enfocat a la seva feina, no? Perquè quan acabava una feina podia fer el que ell volia o estudiar sobre el que ell li interessava, no? I això ha passat doncs, a primer i segon, que ha tingut la tutora l'Alba Fort, i aquest any que tenim la Judit doncs, continua igual. La Judit està treballant amb ell moltíssim, el feedback d'en Marcel és molt bo, que per mi és el més important, no? Que vingui a l'escola doncs, content i feliç i que no vingui doncs, agobiat perquè no se sent bé o perquè se sent diferent i no és el cas. De motivar-lo, perquè al final és motivació el que la Judit i l'Alba doncs, han vist que motivant-lo el tio treballa doncs, el doble, no? I per mi que això, bueno, com a mare, no, és... I jo crec que s'estan fent les coses superbé i estic molt contenta, molt contenta. Estava espantada aquest any perquè portava 2 anys treballant amb l'Alba, no? I aquest any a veure què tal amb la Judit i ha sigut un èxit. Treballeu molt bé els valors i per mi és el més essencial que els meus fills facin el que vulguin, però que tinguin valors, tant a dintre com a fora de l'escola, i per mi és fetent.